Jaume Camprubí, Gourmet. Què feu quan arriba a casa una jove o un gendre i són vegetarians? Moltes famílies es troben desbordades. Jo us diria que no us angoixeu. Barregeu una llegum amb un cereal, més verdures i espècies. Si feu això, ja teniu la meitat de la feina feta. Les vostres mans i la imaginació són l'altra meitat. Soc en Jaume Camprubí, des de Sitges. Avui farem cigrons amb arròs, espinacs i llet de coco. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de l'adreça de YouTube que trobareu al final d'aquest vídeo. Comencem reunint els ingredients. No en volem oblidar cap. No perquè un plat sigui vegetarià o vegà ha de ser menys gustós. És clar. Ja tenim tots els ingredients a punt. Posem 2 cullerades d'oli a la paella o a la cassola i tot seguit hi posem els cigrons. 400 grams i els hem utilitzat de pot de vidre. Aquests no són tan cuits com els de les botigues de llegums cuits. Els hem posats eixuts i els fregim perquè quedin un punt torrats. I els reservem. A la mateixa cassola hi posem un raig d'oli i una ceba picada. I 2 grans d'all picats o premsats. I ho remenem. I ho tindrem fins que la ceba canviï de color. Tot seguit hi posem mitja cullereta de gingebre en pols i 1/4 o mitja cullereta de pebre vermell picant o xile en pols. Ara hi afegim 2 cullerades de sèsam i mitja tassa de coco ratllat. I remenem. Tant el coco com el sèsam ens donaran un punt cruixent. I també reservem. En la mateixa cassola hi posem 2 cullerades més d'oli i l'altra ceba picada que ens faltava. I també els altres 2 grans d'all. I remenem. Vegetarià o vegà no vol dir menys elaborat o menjar d'hospital. Quan canvia de color, hi afegim una cullereta de cúrcuma i mitja cullereta d'all sec en pols.
mitja cullereta de sal i mitja de pebre negre. I barregem l'all en pols, l'all picat, l'all trinxat, l'all xafat. No ens donaran el mateix gust d'all. Sempre hi haurà matisos diferents. I posem la meitat de les cebes tendres, tallades en rodanxes. O en rodalles, com diu la Montse, del canal de cuina quilòmetre zero. I els 200 grams d'espinacs tallats a trossos. Si voleu que sigui menys rústic, talleu-los més petits. Sempre els podeu tallar amb unes tisores dins la mateixa cassola. Reduïm el foc i tapem la cassola. Així el mateix vapor courà els espinacs. No s'han de coure gaire, o just perquè trenquin la duresa. Obrim i ho remenem. I posem una llauna de llet de coco, 400 mil·lilitres. I ho barregem. I la cúrcuma va tenyint de groc la llet. En una paella retornem la ceba amb les espècies. I els cigrons. I ho barregem. Ho salem. I ho pebrem. I nosaltres hi posem un pessic de xile torrat triturat extra. Això era opcional, esclar. Cobrim els espinacs amb 400 grams d'arròs basmati que hem bullit abans. I al que li faltava un punt per estar del tot cuit. I ara s'acabarà de coure. Sobre l'arròs hi posem els cigrons, deixant al descobert l'arròs que es vegi, als voltants, i l'altra meitat de la cebeta en rodanxes. Acabem amb coriandre fresc picat per sobre. I aquí el teniu! No cal ser vegetarià per a menjar aquesta meravella. Proveu-lo! I res més a dir que molt bon profit!